Hola, bona nit, senyores i senyors. És un plaer per a tots vostès estar així, veritat? I per a que tot això siga millor, volem donar-vos unes xocotetes normes que ara vos dictarem. Ai! Però mireu, xiques, que guapes que estan! Mira, allí està el Billy Revert. Xica, sí, i de les maquinetes i el puchero. És que està fet un sol! Miliu! Dona! Miliu! Quasi res! Ui, pues de la taula de la madrina no vull dir-te. Escolta, i aquelles que porten ulleres? Ah, aquesta n'és de la infantil. Clar, com tenen una òptica... Clar! Bé, però no divaguem més i anem a lo que anàvem. Abans de tot, volem presentar-nos per allò de que si volen algo, es criden per el nom i no es diguen «Escolta, Mari», que això sona molt impersonal. A mi em diuen Pepeta, la insatisfeta, de mal nom. I és que tinc unes ganes de viure que no em quede mai plena. A mi em diuen Nati. Nati, pits, ardents. Encara que jo no sé per què, perquè me'ls trobo prou normalets. Ara, i al meu Joan li agraden tant? Hola, a mi em diuen Juani. La Fune. El nom ne ve perquè mon pare era funerari. I ja sap, filla de gats, gatets. Hola, jo sóc Patrí la Subidú. I el mo deu ser pel ritme que em caracteritza. Bé, i una volta presentades les 4, 1, 2, 3. I 4. volem donar-les unes xocotetes normes per al correcte funcionament de l'acte. Si tenen ganes d'anar a fer un xorret, tenen dues opcions. Anar al fons a la dreta, pujar al pis de dalt, o bé anar al fons a l'esquerra, on trobaran els servicis d'hòmens i dones. A les dones es prega que no vagin més de 2 perquè si no armen massa soroll. Ja se sap, 2 dones i un pato, mercat. I apaguen els mòbils. Ah, sí? Si tenen molta urgència, eixint a l'esquerra, tenen un esmerat servici de bar. On Paquito i els seus xics els oferiran tot allò que desitgen. Però no vagin encara i amortissen les 1.700 pessetes o 10,2 euros, que si no li prenen gustet al whisky i es posen insoportables. Si en un moment donat de l'acte veuen que cau una cortina d'aigua per l'escenari, no se pensen que són efectes especials. És que s'ha disparat l'alarma antiincendis. Entonces venen ordenadament, agafen unes botes d'aigua i un paraigües i continuarem l'acte com si res. En fi, per a qualsevol necessitat que tinguen, siga del tipus que siga, així estic jo. Vull dir, així estem les 4, 1, 2, 3. i 4, per a fer passar, especialment a ells, una nit inoblidable. Vos volem. Adéu.